La fase final individual del tenis taula del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona es va disputar el passat divendres 11 de maig. Prop de 70 nens, nenes i joves entre les categories benjamí fins la cadet van competir pel títol de campió o campiona de Barcelona. Durant les quatre fases classificatòries disputades al llarg de la temporada, els jugadors han anat adquirint punts del rànquing que els ha permès situar-se en la final. La fase final ha volgut també comptar amb la presència de tots els nens i nenes que no estaven classificats, per tal de poder fer la festa del tenis taula del curs. Una final que s'ha iniciat en partits amistosos i on han tingut cabuda 18 taules, una zona lúdica amb inflables i una zona d'esports de raqueta amb espíribols i minibadminton. Octaus, quarts, semis i finals amb el millor nivell de la ciutat. Un format de competició que fins i tot qui perd té un paper molt important. Fa d'àrbitre en el següent partit. El vicepresident institucional del Consell, Jordi Gallardet, va ser l'encarregat de fer l'entrega de guardons del campionat. El primer, segon i tercers classificats es van endur un trofeu que els acredita com els millors palistes de Barcelona.